I des d'Antena Caro parlem ara d'activitats que han previstes per aquest cap de setmana, concretament per aquest dissabte, 24 d'octubre, perquè a la Biblioteca de Roquetes tindrà lloc la 13a jornada d'Etnologia de les Terres de l'Ebre, el Teatre Popular. Es tracta d'una jornada que està organitzada pels serveis territorials del Departament de Cultura de les Terres de l'Ebre, el Museu de les Terres de l'Ebre i l'Institut Ramon Muntaner, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Roquetes, la Biblioteca Municipal i Òmnium Cultural. Per a parlar d'aquesta jornada d'Etnologia a les Terres de l'Ebre, en la seva 13a edició, tenim aquí als nostres estudis el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Roquetes, el senyor Cisco Lleia. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia. I també ens acompanya l'antropòloga i tècnica del Museu Terres de l'Ebre, Carme Queralt. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia a tothom. Anem a parlar d'aquestes jornades d'Etnologia que reben ja a la seva 13a edició. Abans que res, potser explicar a tots els nostres oients que ens estan escoltant que són això de jornades etnològiques, que no tenen res a veure amb el vi. No, ja una té. Etnològic seria de vi i et, en una té, com ho dius, seria d'aquesta cultura. No? Què són jornades etnològiques? Bé, l'etnologia de lo que s'ocupa és de les formes de vida tradicionals. Per tant, l'etnologia aquí a les Terres de l'Ebre intenta recuperar a través de la recerca, de conservar i també difondre tot allò que té a veure amb el que ha sigut el nostre passat més recent, no? Des del segle XVIII fins avui en dia, i en tot el que és més popular, no? Sigui l'aspecte que sigui, festes, arquitectura, vida al camp, tot el que tingui a veure en les classes més populars. Això pel que fa referència a l'etnologia, però el perquè d'aquestes jornades? Arribem ja a la 13a edició. Quina és la filosofia d'aquestes jornades? Per què es fan? Bé, el Museu de les Terres de l'Ebre és una de les antenes que té el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya per fer activitatge arreu de Catalunya. Hi ha diverses antenes al territori. Nosaltres som aquí a les Terres de l'Ebre i és posar a l'abast de tothom aquells recursos que té el Departament de Cultura i tota aquella dedicació que hi pot necessitar el món de la cultura popular i del patrimoni etnològic, que tingui un suport al territori. Llavors, una de les coses que fem com a antena és organitzar cicles de conferències, que també ne fem anualment, i una jornada a l'any. Aquesta jornada en diem això, jornada d'etnologia a les Terres de l'Ebre, perquè el que intenta és fer posar a l'abast de la gent, és una jornada gratuïta d'accés per a tothom, posar a l'abast de la gent aquelles experiències, aquelles recerques, aquelles coses que s'estiguen fent al territori sobre un determinat tema. Cada any ho fem en una comarca diferent. Fa 13 anys consecutius que les fem en èxit, estem tots molt contents. Ho fem sempre al Departament de Cultura, al Museu de les Terres de l'Ebre i l'IRMU, i depèn anualment a una de les quatre comarques, perquè és itinerant. L'any passat va ser la Terra Alta i aquest any serà aquí el Baix Ebre, en l'Ajuntament i una entitat local. En aquest cas, és l'Ajuntament de Roquetes i la Biblioteca Municipal els que ens donen suport a l'organització de la jornada. Suposo que des de l'Ajuntament en aquesta ocasió el regidor de Cultura, Cisco Lleia, compte no, que es faci aquestes jornades aquí a Roquetes, perquè avui en dia aquesta cultura popular que estem parlant en aquesta ocasió del Teatre Popular, podem dir que se nota un cert interès creixent de la gent per aquest tipus de cultura? Bé, m'has fet dues preguntes, per tant, contestem la primera part i després farem la segona. La primera, en aquest cas agrair al Museu de les Terres de l'Ebre de confiar en l'Ajuntament de Roquetes per organitzar aquesta jornada. Per tant, des d'aquí, des dels micròfons d'Antena Caro, gràcies. I esperem que sigui un èxit i que alguna altra vegada també tornéssim a pensar en nosaltres, perquè en tot el que poguéssim col·laborar, per això estem. En l'administració pública ha de donar tots els serveis per a aquella gent que organitza coses, per a que pugui donar-se a conèixer tot allò que es fa a nivell del territori. I segona, a nivell de manifestacions populars, Roquetes, lligat en aquest cas en la temàtica del teatre popular, Roquetes hi ha... partix des de fa bastants anys de teatre popular ja arrelat aquí a Roquetes. Teníem en aquest cas per un costat la barraca Sant Antoni, que representava a fa anys atràs a la Lira i que se va deixar de fer també fa una vintena i escaig d'anys, i s'ha tornat a recuperar ara per mig d'una revisió total i absoluta a càrrec del Toni Vives, i que per tant la representació que s'han fet ja durant 2 anys aquí a la biblioteca. I després mos quedava pendent l'obra que també representava en el seu moment a la Lira, que era Un notari i un pagès,
que era molt graciosa, de qüestions del dia a dia, del món de la pagesia contrastat amb el món de la notaria i de les lleis, i que, per tant, també aprofitarem aquesta sessió de la jornada etnològica que es farà aquí a Roquetes per recuperar altra vegada l'obra del notari d'un pagès. Per tant, malgrat que s'havien deixat de fer, aprofitant dos avinenteses, en aquest cas subvencionades totes dos pel Departament de Cultura, han pogut a l'Ajuntament de Roquetes tornar a restituir aquestes dues obres de tradició popular. Vull dir que, per tant, en aquest aspecte estem també molt, molt contents, i gràcies a l'oportunitat que ens ha brindat el Museu de les Terres de l'Ebre podrem donar-la a conèixer també a nivell del municipi de la gent que vingui també aquí a Roquetes el dissabte. I des del Museu de les Terres de l'Ebre també es nota aquest, podem dir, ressorgiment per l'interès de la cultura popular? Jo crec que, per sort, en les nostres terres la cultura popular mai ha tingut una baixada seriosa, no? Allò de dir, estem perdent tradicions, estem perdent una mica allò que més ens identifica, allò que... El que passa és que, claro, en les noves generacions hi ha hagut un salt, no? Va haver un salt als anys 60 cap a una altra forma de vida. Avui en dia també hi ha una altra forma de vida de la de les dues o tres últimes generacions, i va evolucionant. Però jo penso que tenim també sortosament una bona adaptació als temps moderns, no? Vull dir, cada generació ha actualitzat aquestes tradicions. Ara comentava el senyor Siscolle que recuperem la barraca de Sant Antoni i ho fem en una certa naturalitat, no és una cosa que la gent no se senti que com a pròpia, o han pogut recuperar aquesta obra que va ser escrita el 1898, aquesta del un notari i un pagès, que representarem durant la jornada de les Terres de l'Ebre, aquesta que comentem del que es farà el dissabte que ve. I també, d'alguna manera, el grup de teatre d'aquí a la biblioteca ho ha fet també en naturalitat, com una cosa pròpia, com allò que se sent com a propi, no és una cosa forçada, no? I en molts aspectes de la cultura popular a les nostres terres passa això. Se veu molt en les festes, en les tradicions així, en què més participatives són. Podem dir que les Terres de l'Ebre són riques en cultura popular, en aquesta ocasió també parlant d'aquest teatre? Home, portem 13 jornades monogràfiques i els temes encara no se mos han acabat, ja han fet temes de tot i sempre tenim 70-80 inscrits i molta gent que no s'inscriu perquè tingui una relació directa en la cultura popular o en l'etnologia o no sigui de cap entitat o de cap tipus de grup de recerca, sinó molts veïns de les poblacions. Entenem que és un dels nostres objectius també, atensar en aquelles poblacions que els veïns ens donen suport, i sobretot els ajuntaments i les seues entitats, ficar al seu abast un tema d'estos de la cultura popular que els ho acostéssim a casa, no? Com que són jornades que es fan cada any a una de les quatre comarques i són temes que cada any canvien i que miren que siguin molt diversos uns als altres els que estan junts, pot interessar molta gent, no? Llavors, molta gent del territori també va en aquella població on fem la jornada i és molt ric en intercanvi, això, no? És una mica, doncs, això, patejar tot el territori, que tot el territori vingui també al mateix temps al teu poble a fer-ho. L'any passat va ser Arnes, és una població petita, Roquetes ja és una població més gran i d'una altra dimensió, però és una mica la mateixa idea, no? Vull dir, que la gent de Roquetes se pugui expressar i pugui explicar directament la seva cultura popular i que altres experiències de les Terres de l'Ebre vinguin aquí a explicar-ho des de Roquetes. Aquest any està dedicat al teatre popular. Podem dir que d'aquest teatre popular a les Terres de l'Ebre tenim moltes expressions, hi ha molta varietat. Sí, hem deixat de part les passions aquest any, perquè hi ha 4 o 5 passions al territori i són un tema molt potent per si mateix i per tant pensem que poden dedicar-los una jornada monogràfica. Però la resta de manifestacions de teatre popular són molt variades, no? Hi ha coses que van molt directament lligades a la tradició religiosa cristiana o catòlica, com poden ser, doncs, no sé, el que representava ara que comentàvem de la barraca de Sant Antoni, els pastorets que es fan per Nadal, els pessebres vivents, no? Tot aquest tipus de representacions que són molt antigues, no? Que venia des de l'edat mitja, una tradició molt antiga. I hi ha altres que s'han anat incorporant al llarg del temps, no? Que la gent, doncs, bueno, en aquest esperit de poder ficar-se a la pell d'altres personatges i poder representar allò que ha sigut popular, han anat incorporant. Per exemple, al matí, durant el matí, tindrem, no sé, hi ha una conferència marc que farà com un resum general de tot, que començarà a les 10 del matí, i a partir de les 11, doncs, hi ha diferents intervencions de diferents experiències. Una són la recuperació de l'obra dels Pastorets de Joan Moreira,
l'altra la barraca aquí Tortosa, l'altra la barraca de Sant Antoni d'Escó, la Samaritana de Flix, que és un romanço molt antic que se va recitant durant la processó de l'encontre, la Setmana Santa de Flix. Després se presentarà un projecte que s'està treballant sobre l'inventari del patrimoni material, que és inventariar la cultura popular d'aquestes terres. I per la tarda hi ha dues experiències, després de l'obra de teatre, que serà a les 4 de la tarda, que són la recreació del casament reial a Gandesa, que ha sigut just este cap de setmana, i després el viatge al passat planer, que són escenes de la vida tradicional a Santa Bàrbara. Aquests dos són grups creats fa molt pocs anys, no? Són experiències molt recents, la Santa Bàrbara ja porta 4 o 5 edicions, però que és una mica recuperar este passat, un passat llunyà, i fer-lo popular, vull dir, uns fets històrics que són transcendents, ficar-los així molt a l'abast de la gent i fer-los d'una manera molt popular. I per l'altre costat, l'Hotel de Santa Bàrbara és directament recuperar aquell passat, no? Santa Bàrbara, el centre d'estudis, fa publicacions, fa articles, té una revista, però vam pensar que el teatre i l'escenificació al carrer dona molt de joc, no? Moltes de les festes que s'estan recuperant ara, no sé, la Festa del Renaixement, el Mercat a la Plaça, la Setmana Medieval d'Escó, moltes festes tenen representacions teatralitzades perquè la significació de coses al carrer arriba molt directament a la gent i pots, en un llenguatge molt planer pots explicar moltes coses. Suposo que totes aquestes activitats culturals, a banda de, doncs, de mantindre i promoure aquesta cultura tradicional, també a les poblacions ajuda com a eina de reclam turístic, no? Suposo que això, als ajuntaments també podem dir que és una peça fonamental, no?, per donar a conèixer les seves poblacions. Home, sí, també és una manera que la gent de fora pugui conèixer una mica el teu municipi. Encara que el dissabte ens centrarem únic exclusivament aquí a Roquetes, doncs, bueno, d'una manera o altra doncs, pots donar... ho pots explicar a la gent que ve, doncs, bueno, altres espais d'interès que puguin interessar-los al nivell del municipi, perquè si algun dia els interessa, doncs puguin vindre. Per exemple, ja que estarem al costat de l'Observatori, dir-los que, per exemple, els primers diumenges de mes està obert l'Observatori perquè hi ha gent que pugui visitar, fiquem per cas. I després, a partir d'aquí, doncs, bueno, si hi ha alguns esdeveniments que normalment ja estan als calendaris anuals de les activitats culturals del municipi, doncs, també se'ls pot dir, per exemple, tradicionaris, festes majors, els actes que hi ha més rellevants del punt de vista cultural, etc. De fet, a cada persona inscrita o cada persona que vingui a la jornada rebrà una carpeta. Exacte. Llavors, allà dins la carpeta també tindran informació. Ocasió de trobar tota la informació d'activitats que es fan a Roquetes de caire cultural o lúdic i festiu. No? A més, el propi edifici on som ara, no? Aquí a Antena Caro, on està la biblioteca i on se farà tota aquesta activitat, me penso que és una mica desconegut arreu del territori, sí, també, no? Se coneix molt l'edifici i les instal·lacions de l'Observatori, però el que representava també estos edificis, sí, on estaven els jesuïtes, això. És una arquitectura molt potent, també, i potser és una mica desconeguda i serà una bona ocasió, sí, també per copsar, no?, la grandesa que tenien les instal·lacions aquí Roquetes de la Companyia de Jesús. Com diem, enguany són les 13è jornades, aquestes jornades d'enologia de les Terres de l'Ebre. Durant tots aquests anys, tota aquesta informació que es va recopilant, què se'n fa de tota aquesta informació? Pues a part de quedar-se, no?, que la gent l'embuix, que és una mica la idea, i que siguin experiències que després se puguen ajudar a ampliar les pròpies o a crear-ne de noves, han sortit moltes coses. El que fem també és editar uns CDs, no? Tots els participants que explicaran la seva experiència, passaran vídeos, passaran powerpoints, a vegades inclús han portat alguna persona gran que explica també una mica, depèn del tema que sigui. El que fem és que tot això després ho recollim en CDs i els posem a l'abast de tothom. Fem una edició també gratuïta i ho enviem a les escoles, a les biblioteques, als instituts i en determinats centres de la Generalitat de Catalunya arreu, també per una mica a través d'això de la xarxa està d'antenes que us deia que té el Departament de Cultura per tota Catalunya. Suposa que tota aquesta informació que ens explica la Carme, que se'n recopila, és important que arribi, per exemple, comentaves, als centres educatius. Podem dir que aquí les administracions, no sé si ajuntaments en aquesta ocasió o altres departaments, són també fonamentals, no?, per fer arribar tota aquesta informació, sobretot als més joves, no?, que comencen a conèixer tota aquesta cultura popular. Home, en aquest cas, des de l'Ajuntament de Roquetes adquirirem també
còpies del CD o diferents CDs, perquè el que farem serà cedir-los als tres centres educatius d'aquí del municipi, i evidentment una aquí a la biblioteca per a consulta, de manera que els centres educatius també puguen fer-ne difusió dins del que són les seves assignatures, tipus tutories, ciutadania, etc. Per etcètera. La recerca també va molt bé. Per la recerca, perquè tinguin material. Perquè a vegades hi ha moltes coses que no es publiquen, sobretot en cultura popular, si hi ha molta cultura viva, però que a vegades no s'escriu, perquè és molt viva, no? I la gent la viu i la representa o l'executa, però no, després a vegades queda poc rastre. Aquestes jornades ens permeten també totes aquestes experiències que a vegades no recullen per escrit, que es fixen d'alguna manera, no? Que hi hagi algo on la gent pugui anar a consultar. Potser el més, CDs... complicat és que es vagi perpetuant tota aquesta informació, no? Que es vagi... Sí. Que no es quedi amagada en calaix. Per això un dels objectius també és, d'alguna manera, totes aquestes experiències que es viuen, que es puguen passar a text escrit, costa una mica, perquè la gent el que fa és, pues, això, sobretot el grup de el que fan és interpretar, que és el seu, no? Però bueno, els hem demanat l'esforç de ficar també les seues experiències per escrit, a més que ens aporten moltes fotografies o vídeos o enllaços a internet, de manera que quan s'edita este CD, encara en tenim un parell de pendents, quan s'edita este CD queda tot això recollit, no? Que sigui un lloc on que dius... Ens interessa què passa en el Teatre Popular a Catalunya, que sigui també un referent, no només aquí al territori, sinó a nivell inclús dels països catalans, perquè hi ha molta gent que cerca coses sobre cultura popular, a vegades és difícil trobar-les editades. No? Un dels objectius també és este, tindrà un dipòsit legal i bueno, es podran accedir. Aquesta jornada d'etnologia a les Terres de l'Ebre serà aquest dissabte a la Biblioteca de Roquetes, començarà a partir aproximadament de 3 quarts de 10 del matí, es farà la inauguració de la jornada, fins aproximadament 3 quarts de 7 de la tarda, també inclou un dinar. La jornada és gratuïta, però el dinar cal inscriure's i té un cost addicional. Però tota aquesta jornada, per a qui aniria dirigit? Quin seria el perfil de les persones que podrien vindre en aquestes jornades? Pues tothom que visca a les Terres de l'Ebre i les zones confrontants, ho podríem dir, de gent molt jove a gent molt gran. Nosaltres tenim, estem contents amb la sort de que tenim gent jove que els interessa la temàtica concreta de la jornada i gent gran que recupera una mica, pues, aquella memòria d'allò que va ser, no? Depèn, clar, de la temàtica, però aquí en concret a la jornada de teatre i sobretot aquí a Roquetes, vull dir, el grup de teatre de la Lira era un grup de teatre molt potent, ja als anys 20, als anys 30, una baixada després en la guerra i la postguerra, però com a totes les entitats del territori que van quedar molt tocades, i després va refiscolar molt també als anys 50, 60, per tant, molta gent d'aquí Roquetes, que és gent gran, li pot interessar recuperar una mica això, no? De fet, aquí al tríptic, si teniu ocasió de veure el tríptic que ha meditat per la jornada i que recull una mica tot el que es farà, hi ha una fotografia dels pastorets de Roquetes dels anys 50, que bueno, suposo que molts dels que surten a la fotografia, no sé si s'hauran vist o no, però en tot cas és un record d'aquells que dius, ostres, com eren els pastorets dels anys 50, no? Que tot aquest documental va quedant arxivat. Per això dic que és aquesta memòria que entre tots no deixem perdre d'alguna manera, no? Llavors, clar, ja, no sé, ja m'he ficat en contacte estos dies amb l'Associació de Grups de Teatre Amateur del Territori, en les diferents escoles de teatre, la de teatre i circ i Amposta, els altres del territori, perquè hi ha molts de grups de teatre amateur al territori, hi ha molta gent aficionada. Llavors, entre els jovens que puguen estar interessats o comencen ara la seva activitat al món del teatre, la gent gran que pugui recuperar aquesta memòria de lo que es feia entorn del teatre aquí a Roquetes o altres ciutats, i una mica tothom que estem vivint en el món de la cultura popular, penso que és una gamma àmplia de gent, i tothom, no cal dir-ho, tots els veïns de Roquetes, que no cal tampoc estar tot el dia, és bastant intensiu, perquè començarà, nosaltres a partir de les 9:30 ja rebrem gent, i està allà a les 7 de la tarda, però no sé, tothom que digui, bueno, pues jo m'allargo perquè voldria veure l'obra de teatre, o m'allargo ara que tinc un rato, que són les 11 del matí, no sé, se pot entrar i sortir també sense cap problema. La biblioteca que mos acollirà té una sala molt gran per a tothom, per tant, esperem que la gent no és una jornada d'especialistes ni per especialistes on les qüestions són molt formals, sinó que és una jornada que intenta que tothom s'hi senti còmode i que tothom hi pugui participar d'una manera o altra. Llavors animo a tothom que tingui una estoneta a passar-s'hi, ni que sigui un ratet. No, que anava a comentar
que la imatge que surt aquí de la lira, per exemple, que està aquí a primer pla, era Ramon de Nostre Senyor, que fa 2 anys que és mort, per exemple. Ostres, no? I del notari el pagès, l'última vegada que les vaig veure l'obra, que es va representar Roquetes, va ser hasta l'any 83 o 84, els dos, un era Ramon de Nostre Senyor i és mort, i l'altre que feia de pagès, i l'altre que feia notari, també és mort. Vull dir, es va morir també fa un any o dos. Vull dir que... una manera, però també... hi ha xiquets també a la fotografia, jo pensava... Sí, no, no, del notari i el pagès. Jo pensava... sí. En... ah, bueno, perdona, sí, que això són els pastorets, sí. És veritat. I clar, també fer aquesta representació és una mica un homenatge a tota aquesta gent que gràcies a ells van poder encara veure aquestes obres de teatre i van dir... i nosaltres el que hem intentat és tornar a buscar el fil conductor i tornar-ho a recuperar, no? I esperem que se pugui representar per molts anys i ja en els textos altra vegada actualitzats i sobretot ficats al dia i que la gent pues, vegi què és el que es feia a Roquetes, no? Comentar que això es pugui anar representant en propers anys. Aquí estaríem parlant d'infraestructures, caldria infraestructures per a fer aquestes representacions. Fan falta teatres, fan falta auditoris... Jo diria, a nivell de Roquetes, no. Jo parlo per Roquetes. Tenim aquí, en petit format, podíem fer-ho, per exemple, aquí a la biblioteca, és un bon espai per poder-ho fer, i en gran format tenim el pavelló. Vull dir que, per tant, en aquest aspecte no patim. També et diré que fa 7 anys, aproximadament, em recordo que és del Departament de Cultura de la Generalitat, ens van trucar a l'Ajuntament de Roquetes per fer una enquesta sobre infraestructures culturals. I molt bé, i això que comprometiu, no, no, tu has d'omplir, això a partir d'aquí nosaltres veurem quines necessitats teniu i llavors nosaltres us fem una proposta. Ah, doncs perfecte, com a regió de cultura, bueno, m'informo del que tenim, deixem de tindre, pam, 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 agafo i ho envio. Aquí es va quedar la cosa. I a cap d'uns 4 o 5 mesos ens arriba una notificació del Departament de Cultura dient que a Roquetes no s'hi ha falta un auditori. I quedo parat, dic, a Roquetes és un auditori. Em fico en contacte al telèfon allà que hi havia, dic, escolteu, dic, no, que ens heu enviat l'enquesta esta, diu, sí. Dic, i mos poseu aquí, a Roquetes ens falta un auditori. Dic, home, dic, justament ara que comencem a fer un pavelló polivalent on poguéssim fer representacions teatrals, a part de les actuacions esportives, etc. Dic, tenim una biblioteca municipal on també podem fer. Dic, home, no, però per el volum de població que té... Dic, bueno, i al final és com aquest que diu, i això qui ho paga? No? Què me costarà? Sí. Diu, no, paga 50% el Departament de Cultura, 50% l'Ajuntament. Dic, vale. Dic, després això qui ho manté? Diu l'Ajuntament. Dic, pues ja està tot dit. Dic, a Roquetes no ens falta res, que estem servits. Clar, ho dic per això, hem de veure les realitats que tenim i el que tenim. Si no el que tenim, en el vell de Roquetes, ja on sortim, no ens falta res més. A part, també em deixava el lloc on sempre s'ha fet teatre, que és la lira. I això també, l'espai també està fet. Vull dir, ja està, vull dir, de fa més de 100 anys. Vull dir que, per tant, en aquest aspecte, Roquetes ho tenim cobert. Si mos diguessin, oh, és que us farem un auditori, etc. Sí, sí, però que ho pagui un altre, que ho mantingui un altre. Nosaltres no. De tota manera, com comentava, teníem aquest pavelló poliesportiu, polivalent, on ja s'han fet diferents representacions de teatre. De fet, l'Associació de Dones de Roquetes té un grup que es diu Barret de Rialles i també ha fet unes quantes representacions de teatre i també és un bon lloc, no, per a fer representacions, com comentava. Oh, i tant. I fa un mes i mig el Toni el va. Uh-huh. Vull dir que, per tant, vull dir que si és per a gran format, ja el tenim l'espai. Per a petits formats tenim la lira i tenim la biblioteca. Jo em sembla que estem més que coberts. I el que costa a vegades és fer-ne d'obres de teatre. Això no va dir. És que... a vegades el que costa és buscar-ne perquè se'n facin. Tindre gent amb voluntat de fer teatre i d'emprendre que és lligat i són hores. Claro. I després que la gent te responga. Llavors necessites un públic, claro, més o menys fidel. Jo, claro, penso que Roquetes reuneix tot en relació al teatre i una tradició llarga. Uh-huh. I pel que fa... el teatre, la lira, és que la lira és de sempre una societat musical molt potent, de les antigues del territori. Vull dir, és que aquí el teatre, igual que tenien un grup de dansa, tenien coral, vull dir, és que sí, sempre ha sigut molt potent, Roquetes, en cultura popular. Sí, sí, sí. Vull dir, que en això no ens podem queixar. Que es podria ajudar més del que s'ajuda? Pues segurament que sí. Però bueno, les situacions que tenim són les que tenim i fem el que podem bonament en els pressupostos que hi ha. Però tant de bo tot el que tinguéssim ho continuem mantenint i tirant endavant. Sí, sí. De fet, quan vam començar a parlar d'organitzar la jornada i això, jo vaig dir, bueno, tenim una coordinadora de grups de teatre amateur, tenim diferents escoles de teatre al territori i aquí a Roquetes en seguida ens van dir, no,
que Roquetes a la biblioteca tenen un grup de teatre. També. I us dius, ostres, sí, a part d'estos que hem comentat, de les mestres de casa, de la lira, de... Bueno, pues si a Roquetes hi ha la biblioteca, tenen aquest grup de teatre i a més ho fem a la biblioteca i és un espai molt gran i és un espai que acull molt bé perquè és un espai amb molta llum i és molt... i a més té un grup de teatre propi, és que per a fer el teatre popular, que és el que havíem pensat, no podíem demanar més. Exacte, dir, una, ho teníem tot aquí. Una població que ja té molta tradició, i a més que té grups de teatre vius amb moltes ganes de fer coses, sí, i que sí, han actualitzat una obra del 1898, que, a veure, Déu-n'hi-do. I és una comèdia d'estes xusques, no? Sí, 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 sí. És molt divertida. Sí. I representa molt bé, així una mica de to irònic, però representa molt bé allò que, lo que parlem de les vides, de les formes de vida tradicionals, no? Vull dir, com estos dos mons, els mons notaris, les lleis, aquestes coses així de tan que semblaven tan allunyades a llavors, i la vivència de la gent, no? El notari i el paisà representen, per això, el que era el segle XIX, la societat, no? Dos pols oposats i dos mons que anaven en paral·lel, sí, sí, en moltes coses, i que quan se trobaven, doncs, bueno, hi havia tota mena de, sí, situacions. I còmiques, en este còmiques, cas. Còmiques, còmiques. Doncs és una manera de retratar la societat, no? Uh-huh. La gent que tingui ganes de veure aquesta obra de teatre, recordem que serà aquest dissabte a les 4 de la tarda a la sala polivalent de la biblioteca, oberta a tothom, gratuïta, uh-huh. I tot això que estem comentant, que Roquetes es reunís totes aquestes condicions, també passa, Carme, a la resta de les poblacions de les Terres de l'Ebre, o nosaltres som una excepció? Respecte al teatre... Respecte a que Roquetes tenim molta... grups, tenim infraestructura... Tenim... No, és que el món de la cultura popular en aquestes terres és un món potent. Vull dir, hi ha molts de grups, hi ha grups de diables, hi ha grups de geganters, hi ha grups de dansa, no sé, ara em deixaria... Hi ha grups, molts de centres d'estudis, grups de recerca sobre moltes coses. Hi ha molta gent interessada en el nostre patrimoni cultural. Penso que justament per això tampoc no s'ha perdut, com en altres llocs, en què quan s'organitzen coses de l'administració, des dels museus, des de la Generalitat, costa a la gent de dir, va, hem de fer-ho. O... Aquí la veritat és que nosaltres en aquests 13 anys, i hem itinerat ja diverses vegades per les quatre comarques, i ho hem fet en 13 entitats diferents, en 13, en, bueno, 13 no, però en diferents ajuntaments, i sempre hem tingut molts inscrits, molta gent que hi ha assistit, perquè en aquell moment diu, m'hi allargo, perquè és algo que se sent com a propi. Aquí la cultura popular no és una cosa que s'hagi perdut i que des de les entitats hagi d'estar... Les institucions, el que poden fer, o els ajuntaments, el Departament de Cultura, és ajudar, però la iniciativa sempre és popular i es mantenen les tradicions, les festes i moltes activitats d'aquest tipus perquè la pròpia gent les manté, les valora i mira d'implicar també els fills quan arriba l'hora, i per tant les noves generacions també saben el que és veure els gegants passejar i se'ls senten propis, o saben el que és, jo què sé, participar en un correfoc, no, que és la imatge que ens ha cedit l'Antolí Ortiz per al cartell i per al tríptic, que és una imatge també molt bonica, molt potent, i és un correfoc d'aquí, celebrat aquí a Roquetes. Vull dir, anem incorporant també les noves generacions d'una manera així bastant natural, podríem dir, en la qual no estem perdent este punt de la tradició. Fa una estona comentaves, Carme, que tot i que aquesta és l'edició número 13, a aquesta ocasió dedicada al teatre popular, encara quedaria temàtiques per a moltes jornades, no? Sí, perquè... Què queda d'explicar? Ui, moltes coses. La gent, no sé, és que han fet jornades sobre cuina, sobre arquitectura popular, sobre agricultura, sobre l'aprofitament de l'aigua a la muntanya, sobre, bueno, moltes coses, però ne queden moltes també. Vull dir, la vida de la gent és tan diversa i té que veure tants aspectes que podem dedicar-hi jornades a tot. Vam estar valorant si, respecte a la literatura popular, dedicàvem una jornada, no? I jo recordo que vaig dir, home, és que la podem una mica anar trossejant, perquè la literatura popular en aquestes terres és tan àmplia que, claro, entre los gojos, lo teatre, la poesia popular, les passions, les representacions més teatralitzades, les processons, vull dir, les colles de diables, vull dir, vaig parlar, és que hi ha tantes coses, vam dir, doncs, bueno, un tros. Vull dir, que agaféssim el tema que agaféssim, podem encara trossejar-lo molt. Vam fer un de cuina tradicional, no? Que és una cosa que té molts seguidors i que, a més, tothom d'alguna manera també s'hi pot sentir implicat fàcilment. I clar, vam fer un de cuina tradicional
a Batea, recordo que va ser, i com que vam fer un, doncs allí vam fer tantes coses sobre la cuina d'este territori, que a més és cuina marinera, cuina de muntanya, cuina d'horta, cuina de secà, cuina d'hivern, d'estiu, vull dir, de festa, de cada dia, que vam dir, ostres, una mica no ens ha de passar més, perquè és que agaféssim el tema que agaféssim, té a més tantes possibilitats aquí al territori, perquè som un territori molt divers, que és una de les altres singularitats que tenim aquí, que la cultura popular és molt diversa, perquè les formes de vida tradicionals també són molt diverses, perquè ho és el paisatge i ho és les poblacions, l'origen de les poblacions. Llavors, clar, tota aquesta riquesa ens permet també, i espero que ens permeti, fer jornades durant molt de temps. Cada mes hauríem de tindre una jornada. Ui, no sé si els organitzadors donarien per a tant, perquè passa una mica com les entitats també, que són pocs i costa dedicar-hi moltes hores a tot, però no podem fer molt sovint jornades, llàstima. Però bueno, en etnologia i en cultura popular hem aconseguit fer-ne una anualment, que de veritat és ja una bona cosa, perquè aquestes jornades d'aquest tipus a altres llocs de Catalunya se n'han fet dos o tres, o se'n fan cada quatre o cinc anys. Vull dir, nosaltres aquí, entre els serveis territorials, l'IRMU i el Museu de les Terres de l'Ebre, aconseguim cada any, perquè tenim molt de suport sempre dels ajuntaments i de les entitats, justament per això, no? Perquè la gent està disposada a invertir hores del seu temps i de ficar-hi entusiasme, una mica donar a conèixer allò que és més propi de la seva població o de la seva ciutat, i també rebre tot allò que té que veure, no? A través d'aquestes jornades el que fem és que una cosa que pot semblar molt local, aparentment, no? Per exemple, vindran i ens parlaran de la barraca de Sant Antoni Ascó. Però, clar, quan se parla d'aquestes coses, nosaltres sempre els demanem una primera intervenció de dir què passa a les barraques de Sant Antoni i les Terres de l'Ebre, no? Quantes se n'han recuperat, quantes se'n feien, llavors explicar la pròpia experiència a Ascó en funció d'este context, no? No de dir, vindran només i diran, pues Ascó fem això i això, sinó diran, Ascó fem això i això, però abans a les Terres de l'Ebre es feia allò, i a altres llocs ara també s'està fent això, que és molt interessant. I clar, no podem, com que és una única jornada concentrada en un dia, no podem escoltar a la barraca de Roquetes, a la barraca de Sant Antoni de Mas de Barberans, a la barraca de Flix, hem de mirar de centrar-ho en una, i les comunicacions també intenten fer aquest repartiment territorial, no? De manera que estigui la jornada, la comarca que sigui i la temàtica que sigui, tothom pugui escoltar coses de les quatre comarques, perquè és una mica el que ens interessa, no? De este patrimoni popular que tenim, aquesta tradició comuna, posar-la a l'abast de tothom fent-ho així, no? Un intercanvi. Com que, a més, hi ha el dinar, és una bona ocasió també, perquè hi ha molta gent, després de 30 anys, que se troba pràcticament una vegada a l'any a la jornada, i llavors una mica també és una manera de que tot este món, no? Hi ha 50 persones que sempre, d'una manera o altra, en aquesta jornada fan intercanvis, llavors saben també a qui acudir quan necessites alguna experiència, no? Aquest any, després d'aquesta jornada, quan la gent tingui que fer alguna cosa sobre teatre popular o representacions o això, sabrà una mica, doncs, bueno, que aquí a Roquetes hi ha una tradició molt antiga, i a part que a la biblioteca hi ha un grup de teatre i que hi ha aquestes experiències que presentarem aquí durant el matí i la tarda. Per tant, són gent a la que es pot trucar i de dir, ei, que heu fet això a la Plana, nosaltres també voldríem fer alguna cosa així, recuperant les nostres tradicions, i uns als altres poder-nos ajudar i poder ficar una mica l'experiència i el que podem aportar els que són més científics, d'alguna manera, doncs, bueno, bibliografies, suports de llibres, assessorament tècnic, ajuda des del museu, no cal dir-ho, a tothom que estigui interessat o que necessite alguna ajuda respecte al patrimoni etnològic o la cultura popular, i facilita este contacte, no, este intercanvi i esta possibilitat de coneixença. De moment ja saben que aquest dissabte 24 d'octubre es fa a Roquetes, a la biblioteca, a partir de les 9:30, aquesta 13a edició de la Jornada Etnològica de les Terres de l'Ebre. Ja per acabar, m'agradaria que tant el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Roquetes, Siscoller, com la tècnica del Museu de les Terres de l'Ebre, l'antropòloga Carme Queralt, ens fessin la seva crida especial per a convidar la gent que vinguin aquest dissabte aquí a Roquetes. Des de l'àrea de Cultura de l'Ajuntament de Roquetes, quin seria el missatge a tota la gent que ens està escoltant? Pues bueno,
que vinguin tant aquells que vinguin a presentar les comunicacions, que estos estan obligats a vindre, però tota aquella gent que els vulgui acompanyar per a veure què és el que es fa a nivell de teatre popular a les Terres de l'Ebre, i després també a la gent de Roquetes o de les nostres contrades, que si volen també vindre a veure l'obra de teatre, també estan convidats a vindre a la veure, perquè veuran una obra de teatre recuperada que fa pràcticament 30 anys o més que no es representava a Roquetes i que us garanteixo que se'n riuran. Carme, què ens diries? Bé, jo m'animaria a tothom, això que dia, no? En un moment o altre, ni que sigui, passar per la jornada. I comentar també que hem creat una pàgina web expressament per a la jornada. Hem ficat jornada d'etnologia a Terres de l'Ebre, gent a jornada, o teatre popular a les Terres de l'Ebre jornada, com si vulgui entrar per internet i accediran. I a més tenim una pàgina també específica, que és etnologia.tte.cat, és a dir, etnologia.tte, que seria l'acrònim Terres de l'Ebre.cat, i allí poden trobar tota la informació, els triptics que ha meditat, el cartell, i es poden inscriure. L'inscripció, ja he comentat que és gratuïta, llevat del dinar, que sí que s'ha de pagar. A través d'aquest full d'inscripció se pot fer la reserva també del dinar, se diu com fer el pagament del dinar, s'explica tot. Trobaran la manera d'inscriure's, encara que si ja fica aquí inscripció en pagament, sí o no, si convé es fica no, si, però és més que res per des de l'organització sàpiga una mica la gent que estarà interessada, perquè fem això que els comentava, no? Fem unes carpetes en els resums de tota la gent, en allò que s'intervé, en bibliografia, en tota la documentació que ens passen des de l'Ajuntament, des de la biblioteca, des d'Òmnium Cultural, el que podem aportar al Museu de les Terres de l'Ebre, l'IRMU i el Departament de Cultura, i per tant és una bona ocasió també per endur-se ja un primer recull, abans no s'ha dit el CD, en tot el material de la jornada. Llavors, com més clar tinguéssim quanta gent vindrà, més podem preparar carpetes per a tothom. Doncs esperem que aquesta tretzena edició de les Jornades Etnològiques de les Terres de l'Ebre, que se celebra aquí a Roquetes sobre el Teatre Popular, sigui tot un èxit. Ens ho han explicat, com diuen, Carme Queralt, antropòloga i tècnica del Museu de les Terres de l'Ebre i Cisco Llarres, director de Cultura de l'Ajuntament de Roquetes. Gràcies per haver-ho explicat als nostres micròfons i que aquesta jornada sigui tot un èxit. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per donar-me aquesta ocasió. Gràcies.